Les plantes fan la fotosíntesi, un procés durant el qual capten diòxid de carboni i emeten oxigen. I en condicions d'absència de llum fan la respiració, un procés durant el qual capten oxigen i emeten diòxid de carboni. Llavors, si tinc una planta a l'habitació que consumeix oxigen mentre dormo, moriré ofegada? No. Primer, les habitacions no són hermètiques, sinó que són espais ventilats. A més, al llarg d'una nit, una persona consumeix entre el 2 i el 3% d'oxigen d'una habitació. Una planta no arriba ni al 0,1%. Si dormir en plantes fos perillós, fer-ho amb mascotes suposaria l'asfíxia mútua. Ja no et parlo de dormir amb un altre ésser humà. Però en aquest cas no us preocupa tant,